Moltes emissores van ser silenciades amb el franquisme i moltes carreres professionals, com la de Teodor Garriga, truncades. Amb 21 anys va entrar a treballar a l'EAJ15, més coneguda per Ràdio Associació de Catalunya. Fundada el 1930, va ser una de les primeres emissores que van emetre a Espanya. Ràdio Associació de Catalunya va néixer en català i va morir en català, Allà es va fer sempre tot en català. Va ser l'única emissora, la primera emissora, que impactava el català a les zones, perquè abans totes les emissores, les que hi havia a Sabadell, a Terrassa, etc., i Ràdio Barcelona, totes parlaven castellà. Acabàvem de sortir de la dictadura del Primo de Rivera. Per informacions dels canòdroms, programes, recensions, pronòstics, apostes i consultes, llegiu a l'instant la secció Curses de Llebrers. A les 10:10 del vespre, concert per Ruth Kessler i Emil Beyer. A les 11 de la nit, hora setmanal dedicada als catalans absents. Concert per l'Orfeó de Sants, direcció A. Pérez Moya. En aquella època érem aprenents, I nosaltres ho fèiem una miqueta tot. Tot. No vol pas dir que tot ho féssim bé, però el que ens permetia de fer una gimnàstica intel·lectual per tal de no fer masses planxes. I de totes maneres allò ens va donar una mica de vernís per conèixer una quantitat de coses que no haguéssim conegut, almenys jo, si no hagués estat de locutor a la ràdio. En Nims i en Cal, els bessonets, tornen d'estudi pel camí de la Salzareda, boi perseguint els papallons color de sofre que cerquen hostatge per a la nit entre les sàlvies en flor. Concursos, musicals i retransmissions esportives són el gruix de la programació de la Ràdio Associació. A poc es va guanyant audiència, però la majoria d'edat de la RAC arriba al 1933, amb la retransmissió de l'enterrament del president Francesc Macià. Aquella retransmissió de ràdio que es va fer a l'enterrament del president Macià només tindria una connotació transportat en el temps, en aquella gran emissió que es va fer a la BBC de Londres quan va morir la Lady Lee. Va fer una retransmissió sensacional d'aquell enterrament. Pensa que en aquells moments això dels magnetòfons no existien. Les unitats mòbils tampoc. Érem 3 locutors i ens passejàvem amb aquella multitud amb un micròfon a la mà, gros com una cassola. La ràdio a Espanya era un mitjà molt jove. Havia començat el 1924 amb Ràdio Barcelona i molt aviat es va veure la seva força, sobretot com a arma de propaganda durant la Guerra Civil. El 1936, 9 dies després de l'Alzamiento Nacional, la Generalitat intervé Ràdio Barcelona i Ràdio Associació de Catalunya. La RAC comença a emetre des d'aquell moment com a emissora oficial, que tan aviat anima a resistir els insurrectes com dona avisos perquè la gent vagi als refugis quan hi ha perill de bombardeig. Catalans, hi ha perill de bombardeig. Aneu al refugi amb calma i tranquil·litat. La Generalitat vetlla per vosaltres. Apagueu el llum i el gas, porteu roba d'abric. Les primeres paraules eren aquestes, que la Generalitat vetllava per nosaltres. Las gentes vuelven a la libertad y se encaminan a la Plaza de Cataluña para asistir a la primera misa de campaña que se celebra 2 días después. Los ciudadanos cautivos hasta su liberación quieren aprovechar todos los momentos para aplaudir a los generales victoriosos. Al gener del 39, la guerra està perduda amb la caiguda de Barcelona. Una de les primeres coses que fan els franquistes és canviar el nom de Ràdio Associació de Catalunya per Ràdio Espanya. Hi havia, naturalment, la gran Rosalia Rovira. Aquesta va ser la locutora que es trobava davant del micròfon quan van entrar les forces franquistes. Li van demanar l'himno nacional. Esclar, imagineu-vos, l'himno nacional no el teníem nosaltres. Ho haguéssim considerat fins i tot un pecat de tenir-lo entre la nostra discoteca. I aleshores la van fumar fora.
Com molts altres catalans, Teodor Garriga emprèn el camí de l'èxode.